L'Ajuntament d'Olot ha aprovat de forma inicial aquest dilluns i en ple extraordinari el pla d'emergència en situació de sequera d'Olot, tot plegat amb el vot a favor de l'equip de govern, Esquerra i la CUP, i amb l'abstenció del PSC. Un document que, a més, ha coincidit amb l'alerta hidrològica a la comarca de l'Agència Catalana de l'Aigua. Hola, bona tarda. Benvinguts a les notícies. Un document que consta d'un llistat de mesures per estalviar aigua a Olot, entre d'altres, conèixer les xarxes o fonts o una llista dels majors consumidors d'aigua de la ciutat. El barri de Montolivet també ha celebrat la seva festa major aquest cap de setmana. Un dels actes més esperats va ser, com no, el ball dels seus capgrossos, l'apotecari i la senyora. Última festa d'agost a la Vall d'en Bas, la d'aquest passat cap de setmana. El Mallol celebrava la seva festa major amb un munt d'activitats on la cultura popular i la música van ser les protagonistes. Després d'una de les millors pretemporades de la història recent del club, la Unió Esportiva Olot afronta dissabte l'estrena a la segona federació contra l'Espanyol B. El tècnic, Manix Mandiola, assegura que la plantilla li transmet molt bones vibracions aquest any. Com els dèiem fa un moment, el ple municipal d'aquest dilluns ha aprovat un nou pla d'emergència en situació de sequera i ho ha fet amb els vots a favor de tots els grups municipals i amb l'abstenció del Partit Socialista. El pla, entre d'altres apartats, consta d'una llista de mesures a aplicar per estalviar aigua. L'Ajuntament d'Olot va aprovar ahir de forma inicial el pla d'emergència en situació de sequera d'Olot, amb el vot a favor de Junts, Esquerra i la CUP, i amb l'abstenció del PSC. El consistori va creure important incorporar l'aprovació del pla com a ordre del dia, perquè el document ha coincidit amb la recent resolució de l'Agència Catalana de l'Aigua. La ciutat ha entrat en aquesta fase d'alerta, asseguraven, no per falta d'aigua, sinó per falta de pluja. Doncs aquest plan ens marca tota una sèrie d'instruccions, no? Que tenen a veure doncs, amb la impossibilitat d'omplir piscines per primera vegada, excloem piscines que puguin ser doncs, de caràcter doncs, a les escoles, per cas, com també limitacions en quant també als temes de rec públic i rec privat, limitacions a la neteja de carrers, mobiliari urbà, terrasses, etc. També limitacions a la neteja de vehicles, també limitacions a les fonts ornamentals, també la impossibilitat d'utilitzar aigua per eliminar pols de l'atmosfera i també usos agroramaders. El document de 93 pàgines consta d'una descripció de la xarxa i les fonts d'abastament d'aigua, un llistat dels majors consumidors d'aigua de la ciutat i un llistat de mesures a aplicar, entre d'altres. En aquest sentit, el consistori va assegurar que moltes d'aquestes accions que s'han de fer en una situació de normalitat ja s'estan fent, com per exemple la sectorització de la xarxa d'abastament d'aigua pública, la substitució de canonades antigues per canonades noves o comptadors separats per diferents pous. No cal que els diguem que des de la CUP creiem que és imprescindible dotar-nos d'un pla d'emergència en cas de sequera. De fet, creiem que tan important és l'aprovació d'aquest pla com revisar d'arrel el sistema d'abastament d'aigua de la nostra ciutat. Així com el sistema de sanejament d'aigua està en mans de l'ACA i està regit pel Consell Comarcal de la Garrotxa, el sistema d'abastament d'aigua està en mans municipals i es regeix per criteris independents a cada municipi. Nosaltres pensem que no calia perquè justament, tal com deia el regidor, l'aqüífer nostre és un dels més potents de Catalunya, l'aqüífer del Vall d'en Bas. I aquest aqüífer, si vostè parla amb la gent de la Vall d'en Bas o de la Pinya o de les preses, veurà que els pous pràcticament enguany, és que aquest estiu no s'han reduït, és a dir, tenim pous a 3 metres, a 5 metres, a 7 metres i a 8 metres. Crec que molt necessària és disposar de dades. No en fem prou de tenir el document, sinó que necessitem disposar de dades perquè, tal com s'apuntava, les millors decisions es prenen sobre dades i no sobre impressions, i per tant, en aquest sentit, ens calen dades concretes, no calen noms i cognoms, evidentment, però sí, segurament, sectoritzats, perquè el tema de l'aigua és un tema que dependrà d'un equilibri molt fràgil entre diferents sectors, els cabals ecològics,
tecnològics n'és un, l'agricultura, en el cas d'Olot, no ho seria, però a nivell de comarca, doncs sí, la indústria i també l'aigua de boca. Per tant, aquest equilibri tan fràgil entre aquests quatre conceptes, necessitem dades per poder prendre una posició sobre com es treballa doncs, aquest pla. Els grups municipals van ser crítics amb la forma com s'ha presentat el document, llarg i complex, i amb només 3 dies d'antelació. La d'aquest dilluns és una aprovació inicial del pla que a partir d'ara s'ha d'anar treballant perquè més endavant es pugui aprovar de forma definitiva. Durant el ple, l'Ajuntament d'Olot també va aprovar una moció presentada per Alliberem-nos per adaptar els lavabos, dutxes i vestidors de les diferents instal·lacions de la ciutat, tot plegat perquè siguin inclusius. Els vestidors, dutxes i lavabos públics són espais on moltes persones viuen discriminacions per masclisme, racisme, capacitisme, homofòbia, transfòbia, interfòbia, espais on es vulneren els drets a la integritat i a la intimitat personals. Necessitem espais públics segurs, vestidors, dutxes i lavabos individuals, sense cap mena de segregació, on tota persona pugui sentir-se protegida. Aquest cap de setmana s'ha celebrat l'Aplec del Veïnat de Santa Maria dels Arcs a Santa Pau. 2 jornades festives amb activitats com el concurs de botifarra, que ja fa 40 anys que acompanya la celebració. L'Aplec de Santa Maria dels Arcs s'havia sumat a les festes anul·lades des del 2019. Enguany, però, el veïnat l'ha retornat amb il·lusió. Des de l'Ajuntament de Santa Pau i sense l'organització dels veïns i veïnes de la zona, no s'haguessin fet possibles les jornades festives. Participació de la gent que ve, doncs, bueno, molts antics veïns dels Arcs, de gent que havien viscut aquí, gent que havien vingut de colònies, que això també porta molta nostàlgia, certa gent que havia estat aquí al santuari de Colònies, la casa de Colònies, i, bueno, i veïns de Santa Pau, de tot el poble, i, bueno, i del poble veïns també. També ens venen gent del poble veïns, d'Olot, de tota la comarca. Les activitats han seguit la mateixa línia que els altres anys. El dissabte es va celebrar el concurs de botifarra a l'antiga església parroquial de la Mare de Déu dels Arcs, que compta amb la llarga trajectòria de 40 anys. L'activitat ja històrica dins la plec ajunta jugadors d'arreu. Els veïns d'aquí als Arcs, que entre tots ho organitzem i intentem doncs, posar-hi el nostre gra de sorra perquè es pugui celebrar i tots col·laborem una mica de cadascú de la seva manera. La nit del dissabte la festa es va desplaçar al càmping del Mas al Patxet, on es va celebrar el ball. Diumenge al matí es va iniciar la diada amb l'ofici solemne, seguit per 2 sardanes vermut i ja a la tarda als prets del santuari s'hi van poder sentir les sardanes. És un entremig entre la festa de Santa Pau i les festes d'Olot i intentem col·locar aquesta plec doncs, en un entremig perquè no se solapi amb les festes d'Olot amb les de Santa Pau. Sí, us explicàvem que aquest cap de setmana el nucli antic estava de festa. Avui anem cap al barri de Montolivet d'Olot, que també celebrava la seva festa major. Un dels actes més esperats va ser, com no, el ball dels seus capgrossos, l'apotecari i la senyora. El barri de Montolivet s'ha vestit de gala aquest cap de setmana per celebrar la seva festa major. La plaça de Sant Pere Màrtir lluïa així diumenge al migdia, engalanada de dalt a baix i esperant gaudir d'un dels moments més esperats del barri, el ball dels seus capgrossos. La festa aquest any, degut al tarannà dels altres anys i tot plegat, l'hem centrat molt de cara als infants, sobretot, i llavors vam fer, doncs, ha anat bé, però molt bé, i estem molt agraïdes per tota la gent que hi ha participat. Malgrat això, des de l'Associació de Veïns lamenten la poca assistència d'aquests veïns del barri a la festa. Trobem a faltar la participació del veí. De tots els veïns, perquè som 360 a 330 cases i bueno, ja si treus els pares dels que ballen, dels que d'això, queden poca gent del barri. Costa que la gent, com abans, es quedava més a casa i feia més, com tampoc coneixen qui tenen de veí, vull dir, ara hi ha hagut molta gent nova i bueno, esperem que pugui canviar una mica la cosa i que es torni a arrelar una mica la vida de veïnatge de barri. La festa va comptar, a més, amb una mostra de danses tradicionals a càrrec de l'Esbart Tolot i l'Escola de Dansa divendres al vespre i, com ja és tradicional, amb el concurs de dibuix i la festa de l'escuma pels més menuts del barri.
Última festa d'agost a la Vall d'en Bas, la d'aquest passat cap de setmana, el Mallol celebrava la seva festa major amb un munt d'activitats on la cultura popular i la música van ser les protagonistes. Última festa major del mes d'agost, la d'aquest cap de setmana a la Vall d'en Bas. Si l'anterior va ser Sant Privat, aquest tocava al Mallol, amb multitud d'activitats durant tot el cap de setmana. Sopar popular amb més de 200 persones, concurs de coques, festa de l'escuma i, com no, la música fins a la matinada van ser alguns dels protagonistes. La nit vam continuar doncs, amb la guerra de DJs, amb Ernest Codina de RAC 105, l'Àngel Idimoni, en Xeca Besnei, i en DJ Sorpresa, i bé, van venir unes 3.000 persones i no ens ho esperàvem pas, de veritat, sorpresos i a veure contents. Estem contents que la gent del poble doncs, ha dit que ha anat bé, que tothom s'ha comportat i bé, això doncs dona ganes de continuar. Diumenge a la tarda, però, les sardanes van ressonar davant de l'església de Sant Bartomeu i una mica més tard, la bruixa Esturga Maigarda va fer acte de presència a la festa amb un ball i berenar per a tota la mainada. Un membre de la faràndula basenca amb un rerefons ben històric. I és el nostre símbol. Abans d'aquí, doncs, com sabeu, Esturga Maigarda doncs, ja té una història i bé, ens agrada molt tenir-la com a faràndula del poble. Des de la comissió celebraven haver pogut organitzar la festa major del poble un any més i amb total normalitat, després de 2 anys de pandèmia. La comissió portava molt de temps doncs, treballant-ho i hi havia ganes i la gent del poble doncs, ha respost doncs, d'una molt bona manera. I la gent de la Garrotxa doncs, també, donar gràcies a tothom. Ara fem una pausa per la publicitat i després, en la secció d'esports, coneixerem la història que hi ha al darrere de la cursa benèfica de la Cabra, que es correrà aquest diumenge a Sant Privat. I per acabar la contraportada anirem fins a Besalú a veure quins descobriments han sorgit de la tercera excavació al jaciment de Can Ric. Uns anuncis i tornem fins ara. Després d'una de les millors pretemporades de la història recent del club, la Unió Esportiva Olot afronta dissabte l'estrena segona federació contra l'Espanyol B. El tècnic Manix Mandiola va assegurar a la banqueta d'Olot Televisió que la plantilla li transmet molt bones vibracions aquest any. L'entrenador de la Unió Esportiva Olot, Manix Mandiola, va assegurar en el seu pas pel programa La banqueta d'Olot Televisió que la plantilla actual transmet molt bones vibracions. L'equip ha jugat una de les millors pretemporades de la història recent del club amb un empat contra el Barça, arribant a les semifinals de la Copa Catalunya i conquerint una altra vegada el torneig de l'Estany. Y hemos vivido situaciones, con poco entrenamiento y con poco conocimiento entre los jugadores, hicimos un partido digno con el Barcelona, que eso es lo más llamativo, ¿no? Y luego cuando hemos tenido que competir como la Copa Catalana, pues hemos estado a un nivel. Y luego ha habido un partido donde nos hemos quedado con un jugador menos y el equipo ha demostrado que es solidario, que ha sabido reponerse y juntarse y asumir el trabajo que había que hacer. En tot cas, la plantilla intentarà començar a complir els seus objectius dissabte en el primer partit de Lliga a la ciutat esportiva Dani Jarque contra l'Espanyol B. Ser competitivos y que cada uno de los jugadores que vamos viendo, y nosotros siempre somos optimistas cuando se habla del equipo, lo que pasa es que sabemos la dificultad, ¿no? No lo mismo jugar contra un equipo de tercera catalana que jugar contra el... Porque estos pueden tener un nivel de primera ref, el español. Entonces, partido a partido, pero nosotros... me dan muy buenas vibraciones el equipo y nosotros vamos a competir bien. Si compites bien, hasta el mismo Barcelona se te hace difícil hacerte un gol. Entonces, en esta categoría, a la larga, acabaremos donde merecemos y espero que sea bastante arriba. El tècnic també va parlar del gol, just en l'any en què han marxat els dos màxims golejadors al curs passat, Sergi Herranz i Kilian Villaverde. El club, però, encara compta amb xometre i s'ha reforçat amb figures com les d'Ernest Forgas, Ferran Bruguer, Manel Busquets i els dos joves procedents del juvenil del Barça, Josep Cerdà i Saidu Bà.
Hombre, yo quiero pensar que lo van a dar, ellos son los que juegan ahí arriba. Lo que pasa es que hay jugadores que han acabado la pretemporada sin hacer un gol. Entonces, si eres delantero y no has hecho ni un gol de pretemporada, pues igual te deberías de mirar un poquito, revisar, ¿no? Pero bueno, claro, es que tampoco vas a pedir un goleador de europeo, ¿no? De Lewandowski no va a venir aquí. Mandiola també va deixar clar que està content amb la plantilla que té, una bona mescla entre jugadors joves i veterans, i està segur que l'equip competirà bé aquesta temporada. I aquest setembre neix la cursa de la Cabra a Sant Privat d'en Bas, una cursa solidària on tots els beneficis es destinaran a una ONG ucraïnesa que cuida del benestar dels nens durant la guerra. L'esdeveniment, impulsat per una veïna del poble, tindrà lloc aquest diumenge. La Irina és ucraïnesa i viu a Sant Privat des de ja fa uns anys. L'actual conflicte del seu país natal, com és evident, li afecta de manera propera i personal. Tenia ganes de fer quelcom per aportar de la seva part i va decidir impulsar la iniciativa d'organitzar una cursa solidària, on els diners recaptats aniran destinats a una ONG que se'n cuida dels nens de guerra. Amb l'organització de la cursa m'han ajudat molt els de Centre Excursionista d'Olot. Els diners que recaptem els enviem a l'organització Care in Action. És una organització que està a Ucraïna. La directora de la zona del meu cantó és una amiga de la meva germana i la coneix molt bé i per això bàsicament he volgut enviar-ho allà perquè bueno, moltes vegades no ens en fiem segons de quines fonts i aquesta, doncs, jo me'n fio. La cursa que es durà a terme el dia 4 de setembre s'anomena la Cursa de la Cabra, la patrona de Sant Privat, i constarà de 13 quilòmetres i mig i uns 750 metres de desnivell. Es sortirà de Sant Privat i es recorrerà el camí dels pescadors fins a arribar al Salt del Sallent i es tornarà fins a Sant Privat. És la primera vegada que es fa aquesta cursa i jo esperava molta gent, però bueno, ha costat una mica de fer la publicitat i així, i espero que almenys hi hagin unes 40 persones o 50. Hi ha molta gent que també s'han apuntat als donatius que han comprat la samarreta, que també s'agraeix molt. I espero que recollin força cèntims per poder-los enviar als nens. La cursa es podrà fer tant caminant com corrent i s'hi pot inscriure des de l'Instagram o des de la web del Centre Excursionista d'Olot. Les inscripcions també es podran fer el mateix dia i lloc de la cursa. Té un preu de 17 euros i mig o de 15 euros per a aquells i aquelles que estan federats. Dins aquest preu hi entra una samarreta i el donatiu per l'ONG ucraïnesa. Aquests dies s'ha tancat la tercera campanya d'excavacions a la vila romana de Can Ring, a Besalú. Aquest any els arqueòlegs han decidit centrar-se en treballs més petits per resoldre els dubtes que tenien en ordenar de manera cronològica les troballes. I és que aquesta vila va estar activa durant més de 4 segles. Després de 3 setmanes realitzant tasques de camp, ara els científics tindran un any per estudiar les peces i definir-ne els resultats. El que ja se sap, però, és que aquesta vila es va fundar al segle I abans de Crist i es va mantenir activa fins a 4 segles més. Per tant, en tenir tant de recorregut, hi ha moltes obres fetes damunt d'altres. És una vila que és l'única que està documentada fins a dia d'avui a la Garrotxa i bàsicament era una casa de pagès d'època romana, no? Aquí hi vivien uns propietaris amb unes estances que estaven arreglades, inclús tenien espais d'oci molt ben adequats, fins i tot un petit bàlneum o unes termes amb piscines d'aigua calenta, amb espais de temperats. A part, es dedicaven a l'economia agrària i produïen vi en grans quantitats, que més tard exportaven. Can Ring ocupava uns 2.000 metres quadrats i treballaven entre 15 i 20 persones. Totes aquestes excavacions són finançades per la Generalitat. Per tant, és habitual veure-hi tècnics comprovant els resultats. Aquest és un jaciment que considerem important, per això precisament el venim a veure'l, perquè tampoc podem abastar per anar a tot arreu on es fan, que pensem que és un projecte exemplar per conèixer doncs, no només aquesta vila, sinó com funciona tota l'ocupació del territori, l'explotació, etc. a la zona, en aquest cas, doncs, de la Garrotxa. Els arqueòlegs destaquen la troballa d'una gerra amb un ou de gallina a l'interior, tots dos en perfecte estat. I això és molt comú en una mena de ritual per demanar prosperitat i, diguéssim, a veure amb la fecunditat i, en definitiva, generar bona sort a l'activitat que volien dur a terme, en aquest cas la producció de vi. Tot i que les estructures no tenen un alt grau de conservació, a mitjà termini s'espera que es pugui convertir en un jaciment visitable pel públic. I
ara el temps. El dimarts ha de ser ben càlid arreu i és que tornarem a parlar de màximes properes als 30 graus. De pluja, poca, només algun xàfec a l'Alta Garrotxa especialment. El dimecres sí haurem d'emportar-nos un paraigua, ja que tindrem ruixats tant al matí com a la tarda. Seran intermitents i també amb marge per clarianes. De seguida, en Lluís Pérez els donarà més detalls tot seguit. Abans d'això, fem un repàs de les notícies més destacades d'aquest dimarts. Aprovat un nou pla d'emergència en situació de sequera, amb el vot a favor de tots els grups municipals i amb l'abstenció del Partit Socialista. El pla, entre d'altres apartats, consta d'una llista de mesures a aplicar per estalviar aigua. El barri de Montolivet també ha celebrat la seva festa major aquest cap de setmana. Un dels actes més esperats va ser, com no, el ball dels seus capgrossos, l'apotecari i la senyora. Última festa d'agost a la Vall d'en Bas, la d'aquest passat cap de setmana. El Mallol celebrava la seva festa major amb un munt d'activitats, on la cultura popular i la música van ser les protagonistes. Després d'una de les millors pretemporades de la història recent del club, la Unió Esportiva Olot afronta dissabte l'estrena a la segona federació contra l'Espanyol B. El tècnic, Manix Mandiola, assegura que la plantilla li transmet molt bones vibracions aquest any. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal de notícies garrotxadigital.cat, l'última hora a través de les nostres xarxes socials i recuperar totes les notícies d'avui al servei a la carta d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí, tornem al vespre a les 8. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa, Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. Temps que les últimes hores ha dut alguns núvols, poca pluja en el cas de la Garrotxa i a la tarda, i perspectiva de noves tempestes que sobretot arribaran demà. Tempestes com les que hi havia el cap de setmana en el cas d'Olot. Fotografia, per exemple, d'aquesta llampegada vista des de Sant Francesc, mirant cap al Puigcalm, fotografia d'en Ramon Calvet, i aquestes cortines de precipitació amb aquest cel tortuós i un cel força regirat que també copsava la Rosa Bertrina diumenge passat des d'Olot. De moment, aquesta tarda, alguns núvols arribaran a créixer prou a l'Alta Garrotxa com per deixar algun ruixat, també a la banda de Llierca o cap al Mont, però a gran part de la comarca no esperem que hi plogui. I aquesta tarda la temperatura força elevada, de fet tornarem a passar fàcilment dels 30 graus de màxima a l'ombra, a prop del Fluvià, sobretot. El dimecres, jornada ja més regirada, tant al matí com a la tarda. Per tant, no haurem d'esperar a demà a la tarda tenir xàfecs. Demà al matí algun en tindrem. Al migdia fins i tot clarianes, per tant, temps molt mogut i dinàmic. I demà a la tarda sant tornem-hi amb aquestes tempestes. Algunes de fortes, amb calamar-se, especialment demà a la tarda. Per tant, demà serà un dia més mogut i, com dèiem, amb més núvols que faran que la temperatura reculi una miqueta, encara amb suavitat i sobretot amb xafogor, perquè, per exemple, despertarem amb 18 graus a Olot i arribarem a 27 graus de màxima a la capital garrotxina, o en d'altres poblacions, per exemple, els 26 de màxima que hi haurà a la Vall de Bianya, 28 encara a Montagut. A la resta de la demarcació, dimecres de tempestes, tant al matí com a la tarda, de forma intermitent i local, i les més fortes al Pirineu i també al voltant de Gironès o cap a la Selva, ja en vista a demà a la tarda. I també, dijous i divendres, continuarem amb aquesta dinàmica de temps força regirat, amb algunes tempestes que el divendres seran més importants. De fet, divendres alguna tornarà a ser més forta i amb calamar-se. Dijous, una petita treva perquè els ruixats sempre de tarda seran més isolats. També fluctuacions de temperatura baixarà una mica divendres després d'un dijous que tornarà a ser més càlid. I ens acomiadem amb aquesta imatge que també és pròpia d'aquestes dates a les basses de Sant Ramon, en el cas de Torroella de Montgrí. Fotografia espectacular que ens envia en Lluís Roure. Es pot copsar aquest color de l'aigua produït per uns bacteris i també lligat a una manca de pluja i, en aquest cas, per tant, a la sequera ben evident. Imatge francament fotogènica.
A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem